Aquest passat dijous al matí, els mitjans van anunciar el pacte entre Esquerra i el PSOE amb tres grans titulars: acord per l'amnistia, acord pel traspàs integral de Rodalies i 15.000 milions menys de deute per Catalunya. Durant tot el matí, els mitjans i les tertúlies van repetir aquests tres titulars, però hi havia un problema. Cap mitjà tenia cap document que expliqués els detalls dels acords entre Esquerra i el PSOE. Esquerra i PSOE tanquen un acord per al traspàs integral i de manera progressiva de Rodalies i millores en el finançament. Esquerra, per la seva banda, ha aconseguit una de les seves principals demandes. El govern espanyol s'ha compromès a fer el traspàs integral de Rodalies. Doncs, com dèieu, es tracta d'un acord per traspassar de forma integral i progressiva el servei de Rodalies de l'Estat a Catalunya. Si us hi fixeu, en cap moment se cita cap font. Un escàndol periodístic que la Txell Partal a VilaWeb explicava així. Nosaltres, més que no veiem el document, no publicàvem que hi ha un traspàs de Rodalies perquè no hi ha cap document, no hem vist cap document. I un dels problemes que tenim el periodisme en aquest país és que comprem el primer que ens diuen sense contrastar. Efectivament, no hi va haver cap document fins ben passades les 5 de la tarda, quan els periodistes van tenir accés al document del pacte entre Esquerra i el PSOE. Amb el document a la mà, les coses eren ben diferents a com s'havien explicat al llarg del dia. Però la feina de propaganda ja estava feta. Durant hores, la major part dels mitjans públics i subvencionats de Catalunya van reproduir sense cap document la versió que els feia arribar la cúpula d'Esquerra. Dit això, anem a veure la lletra petita de l'acord entre Esquerra i el PSOE. Comencem amb l'estructura del document. Són 13 pàgines amb 3 punts i 2 annexos. Primer punt, marc previ i antecedents. Aquí, Esquerra i PSOE aplaudeixen els resultats de la taula de diàleg i fan una avaluació positiva de la seva col·laboració. Posen 3 exemples del que suposadament han aconseguit: desjudicialització, defensa i promoció de la llengua catalana i normalització del diàleg polític. El segon punt es titula Elements essencials del conflicte polític. Aquí, Esquerra i PSOE expliquen una versió conjunta del que ha passat a Catalunya els últims anys. En aquest punt, Esquerra assumeix com a certes algunes qüestions delicades. Esquerra assumeix que la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut simplement va anul·lar algunes disposicions. Esquerra afirma, en aquest relat, compartit amb el PSOE, que el Tribunal Constitucional tenia una legitimitat institucional i constitucional per sentenciar contra l'Estatut. I, finalment, Esquerra assumeix el principal discurs del PSOE. Els indults concedits han afavorit la convivència. El tercer punt del document d'Esquerra i el PSOE es titula Acords de la segona fase del procés de diàleg i conté 4 acords. Primer acord. Totes les diputades i diputats d'Esquerra al Congrés votaran favorablement a la investidura de Pedro Sánchez. Segon acord. Culminar la desjudicialització a través de l'aprovació de la llei d'amnistia. Aquest punt només té 4 línies i no dona cap detall ni sobre la data ni sobre el contingut de la llei d'amnistia. Tercer acord. Ratificar i impulsar el diàleg institucional. Aquí parla d'obrir una segona fase de la taula de diàleg que ha d'avançar a un ritme constant i satisfactori per a ambdues parts. Malgrat això, no trobem cap calendari, cap data de reunió ni cap metodologia per a aquesta segona taula de diàleg. Per cert, en aquest punt s'anuncia la creació d'un espai negociador per acompanyar i verificar les propostes que arribin a la taula de diàleg. És a dir, han creat una taula de diàleg entre partits per verificar el que fa la segona etapa de la taula de diàleg entre governs. Si us sembla rocambolesc, ho podeu llegir vosaltres mateixos a la pàgina 4 de l'acord. Finalment, el quart acord diu que cal implementar una agenda de reformes i transferències. I aquí venen els 2 annexos. Un sobre el traspàs integral de Rodalies i un altre sobre una millora significativa dels recursos públics. Anem a veure què diuen aquests annexos. Annex de Rodalies. El primer que cal dir és una obvietat. Esquerra no ha aconseguit el traspàs integral de Rodalies, sinó una promesa del PSOE sobre la gestió de Rodalies. Podria semblar una obvietat, però és important recordar-ho. Sobretot perquè no és la primera vegada que el PSOE fa promeses que no compleix. Titular del Nació Digital quan Esquerra va aprovar els pressupostos del PSOE el 2021. Un 6% de català a l'audiovisual i traspàs de Rodalies. L'acord Esquerra-PSOE pels pressupostos de l'Estat. Aquesta és Marta Vilalta el novembre de 2021. Hem fet possible, en el marc de la negociació dels pressupostos generals de l'Estat,
entre d'altres coses, l'inici dels tràmits, dels treballs per al traspàs de Rodalies. Això és exemplificar la nostra feina a través dels valors republicans, és estar al costat de la gent, és governar per a tothom i en tots els fronts, a tots els nivells. Un cop aclarit això, anem a la lletra petita. Primera qüestió. L'acord diu que cal culminar i ampliar el traspàs integral al llarg de la present legislatura. Això vol dir que, si el PSOE compleix la seva promesa, el traspàs integral podria dilatar-se fins a 2027. Segona qüestió. L'acord diu que cal traspassar durant l'any 2024 els recursos econòmics necessaris per pagar Renfe. En aquest punt és important no perdre de vista que això no és la primera vegada que es pacta amb el PSOE. El novembre de 2021, la ministra de Transportes del PSOE, Raquel Sánchez, es va reunir amb la consellera de Transports, Esther Capella. Després de la reunió, el Ministerio va dir: en el transcurso de la reunión se ha acordado llevar a la comisión mixta una hoja de ruta para la culminación del traspaso a la Generalitat de los recursos económicos necesarios. Al setembre de 2023, el PSOE va tornar a prometre el mateix. Por parte del Ministerio de Transportes se ha destacado la importancia de reactivar el grupo de trabajo del traspaso de los recursos económicos. És a dir, el que diu el nou acord és que per tercera vegada el PSOE promet traspassar els recursos econòmics. A veure si a la tercera va la vençuda. Seguim. Diu l'acord: es crearà un grup de treball entre el Ministerio de Transportes i el Departament de Territori que analitzarà les millores en els serveis actuals i s'afirma que s'establiran mecanismes que permetin conèixer les incidències en temps real. Grups de treball, incidències... Això ens sona. 14 de setembre de 2023. Esther Capella, a TV3. També en relació a la necessitat de tenir més transparència o plena transparència amb totes les incidències que es produeixen en el sistema de Rodalies. En què consistirà això, consellera, exactament? En què es concretarà? Incidències, si em permet, doncs, evidentment, activem els grups de treball perquè el sistema de comunicació sigui més clar, molt més directe, i això es farà a través d'activar de nou els grups de treball. Jo li demanava si em podia concretar perquè entenc que una comunicació més clara, més directa, crec que això ho entén tothom, però segurament persones que ens estan escoltant i agafant Rodalies cada dia voldrien saber exactament això, com es concretarà. Entenc que no han baixat a aquest nivell i que ho faran aquests grups de treball que em diu, però entenc que aquesta concreció no la tenen parlada, consellera. És això el que li demanava. Aviam, perquè això que li toca, com comprendrà, el meu desconeixement en relació a les necessitats concretes de cada incidència no la puc tenir. Doncs aquests grups de treball s'han d'activar i han d'anar concretant. Ja han posat data, això, consellera? Totes aquestes millores de les que em parlava? Començaran a treballar de forma immediata. Forma immediata vol dir les pròximes setmanes, els grups de treball, que no les respostes, per tant, al carrer, Bueno, doncs s'activaran, és a dir, s'activen ja, i això vol dir que ja es comença a donar les directrius a totes les persones que formen part d'aquests diferents grups de treball. No s'ha tornat a saber res d'aquests grups de treball per les incidències, a veure si aquest cop hi ha més sort. Aprofitem, per cert, per felicitar l'Ariadna Oltra per aquestes meravelloses repreguntes. Quarta qüestió. Ja ho han explicat diversos mitjans, però per si algú s'ha despistat. Això deia ahir mateix Laura Vilagrà. Per això hem fet Rodalies de Catalunya, on voldria deixar-ho clar. Nosaltres tenim la majoria en aquesta mercantil que es crearà. Tindrem majoria, però també amb el Consell d'Administració tindrem la presidència amb vot de qualitat. Per tant, en aquest sentit, tenim ben lligades també totes les decisions. Doncs bé, el traspàs de Rodalies dependrà d'una empresa participada en un 50% per l'Estat. La presidència serà de la Generalitat, amb vot de qualitat, però l'Estat podrà vetar les decisions estratègiques. Qui tingui algun dubte ho pot llegir també a la pàgina 7 del document. Anem acabant amb l'apartat Rodalies. El document només fa referència explícita a la R1, la R2 Sud i la R3. De moment no parla de cap altra línia. Pel que fa als detalls legals del traspàs integral, el document no en recull cap. Només trobem a la pàgina 8 una promesa de constituir una comissió Generalitat-Estat que determini l'adequació o desplegament del marc normatiu per fer-ho possible.
El document no diu res sobre quan es constituirà aquesta comissió bilateral. Ara passem a l'annex 2, el tema dels diners. Igual que amb Rodalies, els titulars van ser contundents. Condonació de deute, 15.000 milions alliberats i 1.300 milions estalviats en interessos. Ara anem a veure la lletra petita. L'annex econòmic té 3 punts principals: diagnòstic comú, diàleg sobre finançament, autonomia financera. A l'apartat de diagnòstic comú, Esquerra i el PSOE es posen d'acord en quins són els problemes econòmics i de finançament de Catalunya. Això per si sol és una gran notícia. Salvador Illa era aplaudit fa uns mesos per negar la idea del dèficit fiscal. I aquests dies sento parlar molt de dèficits a Catalunya, de dèficits d'inversions a Catalunya, que és un dèficit de govern. Catalunya que hi és un dèficit de govern. Aquest és el dèficit real que tenim a Catalunya i que és la mare de tots els nostres problemes. Ara, però, Esquerra i el PSOE acorden un diagnòstic comú. I aquí fem un petit parèntesi i retrocedim 72 hores abans de l'anunci de l'acord Esquerra-PSOE. Aquest document és una moció que Esquerra va presentar al Parlament de Catalunya el 30 d'octubre, 72 hores abans de presentar l'acord amb el PSOE. En aquest document, Esquerra demana que el Parlament reconegui l'existència d'un dèficit fiscal entre Catalunya i l'Estat espanyol. Diu que aquest dèficit va ser de 21.982 milions d'euros el 2021. El document també demana traslladar al govern de l'Estat una relació detallada dels greuges econòmics acumulats. També demana la supressió total del deute del FLA. I atenció, el document d'Esquerra interpel·la tots els partits de Catalunya que facin valer aquests acords a la negociació amb el govern estatal. Doncs 72 hores més tard, Esquerra signa amb el PSOE un document on no fa referència en cap moment al concepte de dèficit fiscal, ni als 21.982 milions de dèficit del 2021, ni tampoc fa cap referència als greuges econòmics acumulats. I en aquest punt la pregunta és obligada. Com és que dilluns 30 Esquerra exigia al Parlament el reconeixement del dèficit fiscal i el dijous 2 signi un document amb el PSOE que no diu res del dèficit fiscal? Com és que el dilluns es demana al Parlament la supressió total dels 75.000 milions del deute del FLA i 72 hores més tard s'accepta que només se'n rebaixin 15.000? Algú dirà, bé, en una negociació es comença demanant el màxim, però després sempre hi ha rebaixes, i és veritat. Però també és evident que cada part fa tot el possible per obtenir el màxim. I la pregunta és, com és que Esquerra va passar de demanar-ne 75.000 a acceptar-ne només 15.000 en 72 hores? Per què no va seguir negociant en comptes de tancar l'acord? Com és que una cosa tan important es va fer només en 72 hores? Continuem amb les dades. Com es farà la condonació dels 15.000 milions d'euros anunciada? Llegim la lletra petita, pàgina 10. Amb l'objectiu de sanejar la situació financera de la Generalitat, es procedirà a tramitar una modificació legal. La qüestió és que en lloc del document es diu quan es farà aquesta modificació legal. Pel que fa als números concrets, hi ha una cosa que crida l'atenció. No hi ha cap xifra exacta. Justament quan l'acord parla de números, la cosa no és gaire precisa i es diuen coses com que aquesta operació suposarà l'assumpció de l'entorn del 20% del deute o que suposarà uns 15.000 milions o que l'estalvi serà al voltant de 1.300 milions. Tenint en compte l'historial del PSOE, aquesta imprecisió en un acord és preocupant. Ni calendari concret ni xifres concretes. Pel que fa a inversions, el PSOE té un llarg historial d'incompliments. Per exemple, el 2022 l'Estat executa només el 16% de la inversió prevista a Catalunya. Doncs bé, l'acord, a la pàgina 12, contempla la creació d'una comissió d'inversions entre la Generalitat de Catalunya i el govern de l'Estat. El problema, altre cop, és que enlloc es diu quan es posarà en funcionament aquesta comissió d'inversions. Poques hores després que es fes públic el document d'Esquerra i el PSOE, la consellera d'Economia d'Esquerra, Natàlia Mas Guix, va fer un tuit explicant les grans fites de l'acord. Doncs bé, en Xavier Martínez Gil, militant d'Esquerra i economista, li contestava a la consellera: tot això que expliques és fum, perquè depèn de la voluntat dels socialistes espanyols a incloure-ho cada any en els seus pressupostos que us han obligat a aprovar-los. Obligats a aprovar els pressupostos? Però aquest no era un pacte d'investidura només. Doncs té raó Martínez Gil. Si mirem la lletra petita de l'acord, ho trobem a la pàgina 4. Les diputades i diputats d'Esquerra donaran suport a la investidura de Pedro Sánchez i donaran estabilitat a la legislatura i es comprometen a aprovar pressupostos, fons europeus, projectes de llei i reials de
decrets, i tot això durant tota la legislatura, és a dir, fins l'any 2027. Per acabar, l'últim punt de l'acord diu això. A objecte de fer seguiment i avaluar el compliment dels compromisos adquirits en el present document, amb caràcter anual es reunirà una comissió de seguiment. Amb caràcter anual. La negociació d'Esquerra amb el PSOE tindrà repercussions directes, polítiques i econòmiques que haurem d'assumir tots els catalans. Veient les inconcrecions, les cessions i les vaguetats de l'acord, tot indica que els catalans haurem de donar les gràcies per uns diners que mai ens arribaran i haurem de demanar disculpes pels retards d'uns trens que no gestionarem. Esquerra sap perfectament que molta gent no tindrà temps de llegir les 13 pàgines de lletra petita del seu acord amb el PSOE i que la majoria de la gent es quedarà amb els grans titulars dels mitjans de comunicació controlats pel govern. Esquerra sap perfectament que una part dels catalans no mirarà aquest vídeo, però cal intentar-ho. Per això, si aquest vídeo t'ha semblat interessant, passa'l als teus contactes.